Caminant al mar, caminant per les vores del mar. És gairebé terapèutic. És una simbiosi entre la natura, l'aire, el soroll, les onades, el tou de la sorra que va amortiguant el pas. És la natura i l'ésser humà. És com si fos una harmonia preciosa, increïble. És terapèutic, treu el dolor de caminar, no hi ha dolor. Jo no puc fer per mi que dir que m'encanta el mar. Potser hi haurà moments que el mar no ens encantarà per la seva bravesa, per la seva violència, però no és el mar que té violència, són els elements naturals que estan una mica disparats. Però quan hi ha harmonia entre l'ésser i la matèria física, tot és diferent. Hem de respectar la natura. L'hem de respectar perquè ens acull. I si no ens respectem a nosaltres mateixos, la naturalesa tampoc ens acollirà ni ens respectarà.